Valencia. Arribat el día de la festa grossa de la ciutat. I este capellà de les Roques vos convida a tots per part de les autoritats i per part del Cabildo Catedralici a gozar de la festivitat que és un patrimoni de tots els valencians. És patrimoni del món, però així en València el tenim un amor especial a la Sagrada Eucaristia i al Santíssim Sacrament. Per tant, vosaltres, fidels, participeu en aquesta processó, perquè és la processó més bonica que n'hi ha. I vosaltres, autoritats, us prega el capellà de les Roques.